I de Barcelona a Terrassa, perquè allà hi arriba una exposició que ha triomfat a diversos països. És Leonardo da Vinci, el geni i els invents. Recull fins a 40 màquines i enginys ideats per aquell gran geni universal. Què en destaca, Jordi? Bona nit. Bona nit. Sí, destacaríem l'ornitòpter. I això què és? Doncs el precedent de l'helicòpter, tot a través de la força de les mans que pugen amb aquestes cordes fins a aquesta politja. Tot això va cap a l'ala. Creat aquest invent l'any 1480. És només una de les curiositats que es pot veure aquí a Terrassa, en aquesta exposició, on hi ha aquests 40 invents, on hi ha la corda, també hi ha la politja, també es pot veure, entre altres, la cadena, elements per moure's per l'aigua. També molts invents militars, perquè va estar patrocinat durant molts anys pel Ducat de Milà i que li pagava per fer la guerra, entre moltes d'altres sorpreses que es pot veure aquí en aquesta exposició fins al mes de juny. El coixinet de boles, els engranatges, una biela, un pistó, tan usuals i normals a dia d'avui, van ser pensats justament per Leonardo fa gairebé 5 segles enrere.